i que també volem anar primer en el Parlament espanyol, en el Congrés de Diputats, a dir que no volem aquesta llei LOMCE i que també demanam al govern de les Illes Balears que retiri el decret de tractament integrat de llengües. Ja hi ha més de 100 centres que ho han demanat. Enllaçat per la llengua, proposta nascuda a les illes davant els intents de reduir la presència i l'ús del català a les escoles i a les administracions públiques, és avui una expressió que ens convoca a la unitat en la defensa de la llengua més enllà de les illes. Aquest acte es fa també avui a la Franja de Ponent, a la Catalunya Nord, a l'Alguer, al País Valencià i al Principat de Catalunya. Amb la implicació, el compromís, la militància activa de totes les persones i els sectors de la societat civil que avui celebram aquest acte a tot el territori i amb la comunicació constant i continuada entre nosaltres, aconseguirem ser el que som i el que volem continuar sent. Moltes gràcies a tots per haver vingut.